El projecte de voluntariat dels iaios de la Xinxeta va néixer fa més de 15 anys. Un grup d'amics va coincidir amb la necessitat de compartir el seu temps i d'ajudar, i es van unir amb la finalitat de fer acompanyament a nens amb discapacitats greus de la Fundació Espacim. Aquest grup s'ha anat ampliant i creixent mica en mica, i la seva funció principal és fer una integració total dels nens en un entorn comú, normalitzat, coneixent la gent del barri, fent activitats lúdiques i, a més, tenir un referent que són els iaios o avis per a que tinguin aquesta figura en el seu entorn del dia a dia. Aquest projecte es fa principalment els caps de setmana, en grups de 2 parelles, en el que sortim a passejar, a fer activitats culturals, al teatre o al circ, així com d'altres activitats culturals que es puguin fer dintre de la ciutat de Barcelona. Els iaios de la Xinxeta rebem una gran satisfacció fent aquest voluntariat. Veure el somriure dels nens és el més important per nosaltres.